nens i nenes de l'escola de la mitjana? Els nens de primer han treballat el tren dins de la Lleida històrica. Ara explicaré tot el que hem après. Abans de que la màquina de vapor existeixi, la nostra vida era molt diferent. Utilitzaven els animals per fer la producció de materials. Per exemple, un ruc a les fàbriques feia girar els telers per fer la roba i també per llaurar els camps. Això era molt temps i poca producció. L'any 1769 hi vivia un inventor que es deia James Watt. Ell va inventar la màquina de vapor i ens va fer la vida més fàcil. La màquina funcionava així, es ficava carbó a la caldera i s'encenia. A dalt hi havia aigua, que amb el calor es evaporava. El vapor feia moure el pistó, que era el responsable de moure la màquina. L'any 1860 va aparèixer el primer tren a Lleida. Es deia Cardoner i arribava fins a Barcelona. L'any 968 es va construir la Garrafeta i es deia així perquè el seu inventor es deia Beller Garrat. Era una locomotora que funcionava amb carbó i dièsel i anava de Lleida a la Pobla de Segur. Portava gent i fusta de la muntanya i va funcionar fins al 1972. I la van portar a un museu. Els trens van per la via. Els trens tenen locomotora i és on està la sala de comandament. Hi ha trens que tenen persones i hi ha trens que porten objectes. Les locomotores dièsel van estar l'any 1968, conegudes com lleies. Encara funcionen algunes línies com, per exemple, Lleida a Pobla de Segur. El tren dels llacs és un tren històric. Té una locomotora dièsel. Surt de l'estació de Lleida fins a arribar a lo de la Pobla de Segur. Té un recorregut molt bonic. Passa per diferents pobles fins a arribar a la Pobla de Segur. Aquest tren ens transporta amb el temps. I fa un viatge amb llacs fantàstics i unes vistes increïbles. Finalment van arribar els trens elèctrics i, com diu el nom, funcionen amb electricitat. Segur que s'estaves preguntant d'on ve l'electricitat. Tenen endoll? Doncs no, aquella resposta està en aquella foto. Necessitem uns cables elèctrics que seria un catenària. El tren té un mecanisme que es diu pantògraf, que és on agafa l'electricitat i mou la locomotora. Ara us parlarem d'un tren molt ràpid, l'AVE. Va arribar a Lleida el 2003. Va apropar les ciutats de Saragossa, Madrid i Barcelona amb un temps molt curt i ens va portar moltes oportunitats a la nostra ciutat. Reunions
turisme i sabeu que va a 300 km per hora. Vam anar de Lleida a Madrid en 2 hores i 20. Voleu saber quant tardaríem en anar a Sevilla? Us ensenyem Google Maps. Haveu de marcar la sortida, després l'arribada, i ell te calcularà el temps que has tardat. Vam anar de viatge a tren a Balaguer i vam aprendre moltes coses. Aquest és el bitllet de tren. Podeu veure l'horari, el dia, el preu. L'arribada del tren a Lleida va ser molt important perquè vam poder anar a Barcelona. Molta gent va venir a treballar a l'estació de Lleida. Vam viure a Pardines. Per el pati de l'escola passaven els vies que portaven els trens a carregar els silos de blat. Us volem dir unes dades. Sabia que la Garrafeta ha sortit a la pel·lícula El embrujo de San Cai de Fernando Trueba. Com m'agradaria pujar a la Garrafeta. Xuxu, gràcies, mamà.